Sí, Vale. sí, sí. Ah, que grabo, pensé que fue una Hola, vez loco. hola, Esteo. Ah, mira, ya estás. ¿Algún veo? Sí. Sí, ¿qué No, en a través de carretera, fotos. carretera nuestra? Capa al sol. ¿Pero el sol Sí. está? Capa Carretera Jauma. Mira nuestra, el sol, carretera mira el teu. sol. Pues Vale, dos que anem al segons. mig, ¿no? Claro. ¿Anem al mig a agafar o qué? Sí, Sí, però a sí. muerte, Sí. 4, 3, 2, 1. Vaya, ya, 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 ya. ¡Lul! Vale, no Bueno, arribo ni a la de 3. buenísima, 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 marcha, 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 marcha. Has trobat? Sí, Una, sí, una, sí, esteu, sí. una, esteu, una, esteu. Al teu davant. Cap al sol, us estic veient, jo estic a darrere Mato vostre. una, mato un, mato aquest, mato aquest, mato aquest. Ni al darrere, raaa! No, Darrere què? matem Darrere el... No meu. matem encara, Ah, no? Sí. tio, no, Home, no. el tio té espasa. Sí, no, de moment... M'estan picant, mira, m'estan picant. Ei, ja, vaig, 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 Sóc jo vaig. que pico l'altre. No, per darrere. Corona, Per això corona, m'estan picant. Hores. Deixa'l, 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 Gràcies, deixa'l. tio. Aquest ja l'hem deixat mig A cagat. veure, vamos. Tinc dos pomes i una... Jo tinc Una... una poma d'or i uns Oh. pantalons. Jo tinc... Sóc el que més va més ben equipat, però hi té un... Ui, oh! Què passa? No ho havia... No ho havia... No. Mireu, mireu. Veniu. Hola! Ah. El l'ou? Nil. Puto! En sèrio? Mireu la meva. Aquí dalt n'hi ha una altra. Correu, vine, vine, vine. Vale, vale, venim, venim, venim. Sí, però tu no el tens a la mà, així. Com que no el tinc a la mà? Jo sí. Com? Mira. Com fots? Jo què sé. Té, te'l deixo aquí. Ja està. Ah, no. Ai. Ah, no te'l pots seure ara. Aquí no. Hi ha porcs, aquí hi ha porcs. Fort Fiesta. Què collons? Mira, aquí, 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 aquí. Forns, hem de trobar baúls, també. Vale, mata'ls i després ja ho partim. Aquí hi ha un pastís, però si teniu gana. Sí, no tenim un... gana. Un cofre aquí. Hi ha un forn aquí. Oh, canya de pescar, espasa de fusta, espasa de pedra, ah, pues pantalons fusta. De cuir, destral de fusta, un lingot de ferro i un bol. Passa, passa, passa l'espasa de fusta. Sí, sí. Té. Ui. Això em recorda les construccions del Jan. Ai. Qui vol una canya de pescar per pescar? Tira. Jo vaig a mirar por ahí. Gràcies. Tinc la dos. Vale. Algú vol uns pantalons a cuir? Qui no porta pantalons? Nil, com ha quedat això de raro? Nil, que et dono uns pantalons. Tens pantalons o no, Nil? No, no el tinc, no tinc. Pues té, on estàs? Té, et dono uns pantalons a cuir que tinc aquí de sobres. tens arma, Nil, o què? Sí. Sí. Què tens? Passa, Pep. Au! Jo sigo? No, tu sol. Ah, sí? Tu sol. A veure... Bueno, aquella fusta no hi ha gran cosa per aquí, eh? No. No hi havia vist un server amb tan pocs cofres. Bueno, però per aquesta... Amb aquell cofre, que no hi ha ningú. Amb aquell cofre només m'he trobat silex. Només silex? Sí. Que cutre. Vaya menjar, que no puc menjar jo. Que heu matat els porcs? Sí, sí, els tinc jo. Sí, però... Vale, aquest pastí, menjaré aquest pastí. No crema. No crema, tio. Té, no què crema? Vols? Pues... a menjar-lo cru. Gràcies, anem. Marxem d'aquí. Què fas? Que fas? Que no, hòsties, tio. Jo salto més de dos blocs i em fot una. Sé que cap aquí hi ha un pont ah, i a la zona del no pont hi ha uns quants baúls. I aquí també n'hi ha, aquí pont. Espereu-me. Espera, espera, Nil. Ja estic aquí, ja estic aquí. Vine, aquí hi ha un baúl. On hi ha un baúl? Vigileu amb aquests forats, no ho sé si n'hi ha. No, són escales, això. Hem col·locat escala. Ara, jo entenc que sempre un pont mal construït sempre queda una miqueta bé, però ah. tant això... Què és això? Vale, tinc un ferro, sílex, espasa de pedra... Ai, ferro? De ferro tens? Sí, un de ferro. Nil, tio, sempre estàs fotent hòsties, eh? Clar, però això és especial. Algú té fletxes? Bueno, jo tinc un arc. No, però... no tinc fletxes. Jo m'he pirat. Jo tinc, una canya de pescar i una destral de fusta, ah, eh? Què? Ah. Oh! M'he tret un baúl. Botes de cuir. Té astro. Oh, vale.
Merci. Oh, sí que vaig equipat ara. A l'atac! Estàs a la pedra? No, no. Ja teniu de tot. Sí, sí. Jo no, jo tinc espada de pedra. Si voleu una canya de pescar per anar atacant... Merda, m'atacó. Oh, el límit del mapa. Tiri, 25 minuts. Oigo. Tiri. A veure. No hi ha res. Què tens pel mil? Anem, pues, anem campo a través. No tinc. Astro, que tens pals? Estic pujant aquí. No, no tinc pals. Eh? Però si vols la destral per fotre el... Per fotre llenya. Oigo. Veig gent, allà baix. Oh, no li veig jo. Ah, vale, sí. Un bueno, bolet. No tinc. He agafat un bolet. I un bolet vermell, ja puc fer... Si trobem una taula de crafteig, em puc fer un bol de... Una sopa de bolet. Que tens fusta? No, però tinc un bol. Ah, vale, vale. No, pots fer amb la taula crafteig, amb la taula normal de... Ho pots fer amb l'inventari, eh? Sí. La sopa? Sí, fiques el bol i fiques... Anda, estofat de bolets, sí. Això no ho sabia. Sí. Clar, és que tan creatiu això no... És dolent. Sí, tan creatiu és dolent. Buah, pues si trobo, pues mira, ja he trobat per un altre estofat, o sigui que... Em jalaré jo un ara i us el passo. Buah, tranquil. No, si on estàs? L'astro està aquí l'astro. Estic aquí dalt, al límit. I, aquí. Espera. Fem una cosa. Vale. No baixem al poble perquè hi ha gent. I l'han saquejat. Oh, un cofre! Qui necessita menjar? Necessito una taula crafteo i tinc espasa de ferro. Espasa de ferro. Jo tinc un lingot, eh? Jo tinc dos i pal. Vale, pues. Sí, hem de trobar una taula de crafteig. Però on? No ho sabem. Marxant dos bolets més. Tinc un bolet marró, jo. Ah, pues tira'l, perquè si necessiteu menjar o algo. Aviam... Per aquí, bueno, aquest precipici és on estàvem abans, o sigui que... Sí, què fem? Baixem i anem... Anem al poble, encara que ja l'hagin saquejat. Si hi ha alguna taula crafteo i no hi ha ningú. Per això. Jo baixaria, eh? Ja risquem una miqueta, home. Va, sí, va. A l'atac! Veig un tio... Com que el mapa està buguejat, vale, no té armadura, no té res. Heu mirat aquest cofre? No, veig que no. Què hi havia? Hi ha pals, a destral i petxera. Va, sí. LOL. I el tio? Jo estic a baix. Aquest ha baixat ja, però t'has tirat a lo palo seco? LOL! No. Ui, menys mal de l'armadura. No he fotut ni un pinyo. No, jo acabo de col·lar de col·lar. No, d'ara. Hi ha una pala a dalt. Hi ha un què? Hi ha una allà dalt. Amb aquí... El anem a atacar o què? Està sol. Per això t'ho dic. Amb aquí, a la casa més alta. Aquella que té color llana. El color de llana, vale. Pues anem. Aneu vosaltres dos, jo em quedo a l'entrada i si ve... Igual. Què passa? No es pot entrar. Què dius? Sí, és aquí. Sí. Pues busquem la porta. Mira. Aquí el tenim. M'enganxem. Toma. Oh, espera, la pedra. Ara, tot per aquí. Ja se l'heu carregat i jo sense arribar. No em dono l'espada. Ho tinc tot, ja. He vist que hi havia menjar, o sigui, perfecte. Dóna'm una espada, Nil, que tinc només de fusta. Ui. Vale. Nil, vine. Allà hi ha una església, segurament hi haurà alguna cosa. Vale. Xaig. Astro, i el teu casc? No tinc casc. Jo no vaig. He sentit una fletxa, no? Mira-te'l. Què fot? Què? I què passa, xaval? Ens hi tirem? Quan la llei tomo un pany. Què dius? Segons arribar. Mare meva.
Són uns bèsties. Casc, astrote. Això per tu? Jo no t'ho abans un de cuir. Bueno, és igual, anem. Casc de cuir. I... vigileu que aquí hi ha un pou, eh? Sí, que ja podeu sortir, sí, sí, sí. On hi ha un pou? Crec que és allò d'allà. Pues no, no, ens acost... no ens acostem i ja està. Aquí, d'aquí no podeu sortir. Aquí no estic jo ara. Aquí dins. T'has quedat atrapat? No, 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 no. Ah. Vale, no, és aquí. Podríeu sortir. Hi ha un baúl. Sí, però... Es pot sortir o no? Ens ho estudiem bé, va. Què dius? Hi ha un botó. Algun suïcida? Hi ha un botó. Que... No, tu tens fletxes? Amb el botó pots apretar... Amb les fletxes pots apretar el botó? No, no. Una mirada de fusta. Vaig contigo, vaig contigo. A on? A on? Que tu ens has vist molt lluny, Anna, tu. Sí. Entrem en aquella casa, que té pinta de... L'església aquella. Sí, jo aniria a l'església aquella. Sí, anem a l'església aquella. El problema és que no ens ho quedem gaire mirant perquè encara caurem. Sí, per això. No sé, fotografia. Banc de treball, com en català. Banc de treball, banc d'elaboració. Una taula de crafters, com jo sempre ho he dit. Sí, sí, està bé. Jo vaig a... faig una ullada al cementiri. Holy Water. Diu Holy Water, sí. Què hi ha aquí dalt? L'església? Hi ha una tomba oberta. Què hi ha dintre? Sí, és molt interessant aquest llibre. Ah, aquí hi ha un llibre d'un bou, no? Ah, no. Ah, no. T'encanta. No hi ha res? Nil, tu que hem fet els pòxings i que tinc algun... No, una taula per encantar. Et serveix de molta utilitat. Sí. Oh, la Bíblia diu que vosaltres sou pecadors i jo no. I si sortim ja? Jo aniria al poble, eh? A veure si hi ha alguna taula... Hòstia, tio, està molt ben fet, eh? La... La campana i tot. Aquestes construccions així rústiques em recorden el Jan. Sí. Sí, sí, sí. Per l'hipòdrom i l'espau. Sí, sí. Mhm, mola. Val, o sigui que a l'església res de res. I el llibre, si vols. Sí, bueno, però amb el nivell 0 dubto que puguem encantar algú. Ah, l'animals! El teixo, tio. Pensant del... per l'àmbit. Per què sortir per la porta si hi ha taulada? No hi ha res per allà. Allà hi ha molta... Hi ha... Ui, bo! What? No, no hi ha res per aquí. L'Astro ja ha anat aquí. Que has anat cap baix, Astro? Eh? Que has anat cap baix? No, del cementiri. Cap aquí, on estic jo ara. No, per aquí no he anat. No, no hi ha res. Anava a mirar ara, però ja veig que no. Perquè la muntanya aquesta, però... Va. Res més. Bé, doncs anem a rodejar la muntanya. Tiri, tiri, muntanya, tiri, tiri, muntanya. Com cabres. Clar que sí. Oh, oh, cap al poble. Què, què, què? Què passa? Jo aquí tinc cosa, eh? Han emplenat el cofre una altra vegada, els cofres. Oh, és veritat. Vinga, va. No fer refil. Cap al poble, cagant llet. O sigui, quants baúls n'hem trobat? Bastants. No, val. Pues ala. I al pou ni mirar, eh? No, no, no. Vigileu, eh? És la mort, allò. Hi ha algú? Aquí, potser ens trobem amb algú. Jo tornaré a pujar a la casa, que ja tinc pujat abans. Ja pujaré jo per aquí. Almenys no ens ho prenc gaire. Sí, millor. Jo pujo per l'altra banda. No, està tot comunicat, tampoc no sé res. Mue. Tu puges. Estic aquí dalt. Aquí no hi ha baús? No sé. No sé si hi ha. Què, heu trobat algú? No. No. Però aquí, aquí. Ara sí. Ui, bo. Ja menjar. Plome i sílex. I ja està, de l'estral. Plome, sílex, però no tenim pals, no podem fer. Jo tinc pals. Dos. Dos pals, però és que hem de trobar la taula de crafters. Allò que sembla una... Com es diu ara? Una ferreteria? No hi hauria algun... Alguna taula? Ho anem a mirar, va. Pues per això... He entrat a la casa aquesta, eh? Aquí, Astro, això t'agradarà a tu, vine. Merda!
merda, m'he tornat a encallar en el tros d'abans. Estàs? A veure, espera, ja vinc, ja vinc. Allà hi ha la policia. Val, ja està, on esteu? Jo estic aquí en mi casa. Aquí, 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 No, jo tinc tot. Sí. Pues... Jo tinc un bol d'aquests, si voler. Pues si vols, et dono bolets perquè et facis la sopa. Bueno, tranqui, bueno, donaré el nil. Per això. No es creu. Heu mirat si a la... No, aquí no hi ha res. No, aquí no hi ha res. A les fonts també pot haver-hi alguna cosa. Té, et passo... En qualsevol moment no pot oferir-se algun. Sí. Refil... Ah, bueno, estaran al mig tots ara. Ara estaran al mig. Sí. Home, si han fet el refil és veritat. Estaran tots al mig. I aquí jo. Hòstia, els carros estan molt ben fets, eh? Sí. T'ho corren molt. L'esponja, que suposo que era la palla abans, que fessin la olla. Sí. Sí, sí. Hi ha un tio! Ah, no, és tu, amic. Hi ha un tio. Hòstia, la bandera americana. Crec que això és l'Ajuntament i crec que hauria d'haver una taula. A veure. Número 1. Home, he vist altres mapes... Merda, el mòbil. He vist altres mapes i la taula, i sempre fiquen o un parell de taules de crafteig, però ho col·loquen en el mig. Sí, en el mig. Què fem? Aquí no hi ha res, i aquí tampoc. Hi ha 5 fletxes, Nil. Bien, vivo. Té, que tu tens arc. Però la... Sí, té. La pregunta és... Ets bo? Sí. Ah, doncs llavors cap... Ja veuràs el vídeo del... Llavors no prou, eh? Va matar un cada un. Que bé, animal. Té, el mira a darrere, bum, i el pèl. Jope, a fletxes netes. Ah, que no em veieu. La via del tren. I quin catxo tren, no? Per aquestes vies. Sí, però tu has vist el tren? He vist... Jo diria que sí, és molt... Que no hi ha res, esto. És molt gros. Taula crafteo. Taula crafteo. Pues anem... Una taula crafteig? El tren, crec, no sé si és aquest capítol, que hi havia una taula crafteig. Pues anem cap al tren. No, ha quedat sonar el Doctor Who, home. Vaja. Sospechoso, això. Què, alguna cosa? I per què han posat el vagón? Jo estic a sobre el tren, literalment, a sobre. A sobre el tren, crec que... Mira a veure si hi ha alguna cosa. No hi ha res. En algun vagó ha d'haver-hi alguna cosa. A veure, aquí es pot pujar. Aquí? A veure... No hi ha res. Això, baix. Ai. Aquí hi ha res de res. Estic fotent de pinyos i tot arreu, tio. Vale, no hi ha res. Següent. Vaja, tio. Jo crec que aniré per baix. Aquí no hi ha res. Aquí tampoc. No, no era aquest servidor. Bueno, aquest servidor. Aquest mapa. Aquest mapa. No, no era. Al mig de l'any passat, eh? Hi ha un altre poble aquí, veniu. Pues anem. Oh. El xano que he vist algun tio. Oh. A on? Que em veieu parat. L'agafo. L'agafo. Un lag brutal. Qui, a tu també, Nil? No, t'he vist a tu aquí paradíssim. Sí, parada, saps què? La que me... Ollo. Vale, aquí ha d'haver alguna taula de crafteig per nassos. Així és. Cuidado, Nil. Què, tio? Salto un bloc de dos i... Tio, però m'espanta, tio. Sí. Té aquest soroll. Hi ha forns aquí, no? Hi ha un cofre aquí. Ei, hi ha un vaixell allà. Allà hi ha una altra casa i allà hi ha un vaixell. Què, anem cap al vaixell? Ara, acabem de... Aquí no hi ha res, eh? Aquesta casa... Allà hi ha un baúl. Heu mirat en aquest baúl?
Sí. No. Cosa. Sí, sí, un bisset cru, carn de porc crua, destral de fusta, espasa de fusta, espasa de fusta i pantalons a cuir. Qui vol espases? Jo tinc de pelea. Pues... Tinc de sol. A l'espera no. Millor... Què fem? Vale. Allà hi ha una granja, veniu. No es podrà agafar res, que t'hi jugues. Sí que es pot, vine. 10 minutets, eh? Home, si puc agafar els bolets podem agafar blat, però necessitarem la taula de crafteig. Sí, i què que hi hagi? L'astro està, no? Sí, jo estic aquí, què passa? Ah, que veia que està de sol jo aquí. Ui, mou, ui, mou, vigila els forats. Cofre? Cop de ferro? Mort estúpida. Nil. Taula de crafteig, digue'm que sí. No crec no. Aquí no hi ha cap puto. Jo porto 4 lingots, eh. Ah, doncs dona-li un alastro. I jo tinc cor. Tinc. Dona-li un alastro, tio, per si trobo un... Bueno, si trobo una taula de crafteig... Si trobo una taula de crafteig... Vull accedir al pati, ja. Sí, jo també estic fent una volta. Aquí està l'escala. Jo estic dins de la casa, ja. Mira, vine. Aviam... Has estat pelagat, eh? Cas de cuir, destral de pedra... L'estral de fusta i llavors. Molt bé, anem a plantar, va. Mira el Nil. Què li passa al Nil? Left the game. Però no sé. Què et faran? Ah! No puc agafar el blat. Collo. Sí, salta. Salta, astro. Ah, vale, ara sí. Collades. Nil. El Nil s'ha anat o què? Al Nil se li ha patat internet. Hòsties, quin fail. Bueno, vindrà a veure'n. No, és veritat, és com si hagués mort, no? Sí. Però és que no sabrà quin mapa és, suposo. Jo no sé per què estic agafant tant de blat, si només m'ocuparà espai en el... Allò, perquè sense taula crafteig, com que no. Fins de por. Jo no sé com has entrat aquí. Per la... On estàs? Per aquí, entres per aquí. Vale, a veure què trobem per aquí. Vale, ja. Vale, és que no... Ha d'haver una taula crafteig. No hi ha cap aquí. I m'imagino que l'hauran col·locat en el mig. L'hauran col·locat en el mig. Crec que hauria d'haver alguna aquí. És que una tindria que haver estat... Una la tindrien que col·locar aquí, però mira. Són així de guais. Aquí a la sortida. Aquí? Què més hi ha? I aquest no l'hi d'aquí? No hi ha res més, no? Què passa? Que no me'n recordo mai de menjar. Ah, jo no em queda... Em queden dos... O sigui, tinc tot ple excepte dos... Me'n faltaven tres, quan jo no podia córrer. Ah, aquí! Aquí! Es pot pujar? Lol, és tu? Sí, pots baixar perquè hi ha lianes. Poma... Jo vaig cap a baix, eh? Sí, mira, vale. Si moro... No. Venja la meva mort. Merda, m'he caigut jo. A on t'has caigut? Vale, ja. Vale, aquí no sembla que hi hagi res interessant. Es poden trencar les lianes. Però no les trenquis perquè jo ets a pujar. Ja, ja ho sé. Vale, ara sí, les pots trencar. No, així que ara encara cauré... Estiguem alerta que no ens ataquin per darrere. Sí. Vale, a veure si el morir hi ha alguna cosa. Vale, aquí, però si baixem... Podem tornar a pujar, ja? Hi ha un camí de lianes, no? Prova. Sí, podem tornar a pujar per les lianes. Baixo? Sí, bueno, hi ha un baúl, o sigui, jo no baixaria. Merda, m'ho has dit quan estava baixant. Ah, bueno, és igual, doncs tornem a pujar i ja està. Pollastre cru i un trosset de pa. El Nil, quan ha desaparegut, no ha dorpejat les seves coses, o què? No, perquè és com si... És clar, és com si t'haguessis desconnectat, tal qual. Vale, ara puja... Vale, ja està. En uns tractors? Estic amb uns tractors. Això és un tractor? No, són elefants. Que elefants? On estàs? Són elefants. A darrere. Però pujant... A darrere el molí. Ah, vale, aquí, ja et veig. Elefants, dius? Sí. No sé, però per mi això no són elefants, són bous.
Bous o búfalos, per dir-ho més comú. Jo no vaig dir un búfal tan gros. No, palanca no, baúl. Canya de pescar, sílex, 5 fletxes i peix cru. Tu vale. Anaves amb fletxes, no? No, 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 vale, no, pues. 5 minuts, cinc. Vinga, va, hem de... És que, bueno, clar, hauríem d'anar al mig, però... Anem al mig o què? És que hi haurà gent, seria com suïcidar-se. Anem investigant, a veure si trobem... A veure, potser... Sí, aquí hi ha un riu. Aquí hi ha un riu. Sempre la cascada, una cosa que sí, mal. Sí, doncs anem a la cascada, escolta. Allà dalt, allà dalt, mira allà dalt. Hi ha algú? No, hi ha... Pues vinga, anem. Hi ha com un forat. Ah, sí, per on cau la cara, no? Sí. Sí, però bastant gros. A veure si hi haurà algú allà. Hòstia, taula. Seria molt... Aniria molt bé. Sí. Però jo tu quants nils tens, un? No. El nil no te'ls ha donat, veig. Bueno, crec que havíem dit que quan si trobàvem alguna taula de craftets, com que aniríem junts. Sí. Tum, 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 tum. Merda, merda, com ho pego, allà. Ha tornat en plan els baúls. Bueno, és que ara de baúls estem... Mira, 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 si haguéssim vingut un minut abans... Haguéssim pogut agafar. Perquè hi ha un baúl doble. Hòstia, aquí. Hòstia, baúl doble. Bueno, que sigui doble no significa que hi hagi més, eh? No hi ha res dolent. Mai, res bo. No hi ha res bo, que hi ha? No, mira. No, espera, espera, deixa'm sortir de l'aigua, que si no... S'estan morint, perquè han anat al mig. Clar, no m'ha anat al mig. Bueno, agafa el pollàs i el menjar, tot l'altre deixa, perquè és portar pes per res. Jo deixaré coses, de l'astral i coses aquestes, perquè dubto com serveixirà. Mm. Oh, puc fer una encerrada amb el ferro. Sí, sí, sí. No, així no es fa. No, així tampoc. Així, vale, silenci a ser. Vale. Què més? Aquí no hi ha res més, no? Pujant la cascada? No. Bueno, deixa'm anar a mirar. Vale, vale. Tin, tin, tin. No, no hi ha res. Pues ara, cap a baix. Jo estic cap al riu. Vale, doncs... Això jo. Ara pa que em caigui la pedra. Pues jo no aniria... Jo continuaria fent... Estan mirant i ja està. Crec que he trobat una zona que hi ha taula de crafteo. Oh, sí, sí, sí. Espera que... Sí, i aquí hi ha taula de crafteo. Però no és al mig, no? No, no, perquè això és del límit. Hòstia, un poblet indi, no? I me'n recordo que aquí, amb una, la tenda aquí d'allà, hi ha una taula. Ui, ja sí. Vigila. Vale, merda! M'he encallat amb les telaranyes dels nassos. Sí, jo estava a punt. Sí, però jo m'he encallat. Vale, sí, vale, va, va, va. Aquesta hi ha una taula. Tinc que buscar una que hi hagi taula. En sèrio, tio? Estic encallat, no fotis. No, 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 no. Uf! M'he desenganxat pels pèls. Oh, m'he cremat, m'estic cremant. Què? Tira't a l'aigua, tira't a l'aigua. El poblat indi. Què dius? Està cremat el poblat indi? Sí. Bueno, estic sentint foc, però el foc està aquí calentant una olla. Pues amb una tenda s'està cremant. Bueno, aquí hi ha per fer pocions... Has de tirar 60 segons. Perra. Què? LOL! Dime. Un minut. Queda un minut. Què collons? Hi ha una taula... Ah, no recordo on estava. En aquella tenda et dic jo que no. Aquí ja ho has mirat i tampoc. Home, si t'estaves cremant i estaves a prop de la segura, que estigui allà al costat. Hi havia una... Hi ha un baúl. Hi ha una espasa de pedra. I 5 fletxes i pa. L'havies vist? O sigui, ja l'havies vista? Una altra vegada. Que havia vingut aquí i l'havia vist. Corre, estropina. Voy, on estàs? Aquí, al final del mapa. Ah, vale, al límit. Sí, ja et ve. Vine. Què passa? Vine. Una cova? Veus això? Oh, una ovella, no és? No, una placa. Ah, una vaca. Agafa l'altra placa. I voilà. Oh!
Uno. Oh, pastanaga, cuidasador, cuida malla. Va, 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 va. 10 segons. Un diamant, no sé de què em servirà el diamant. Sí, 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 fes, fes. Aquí un barret, aquí un barret. Ull, ja està, ja està, va. Oh. On estàs? Vale, va, anem al Fruit Cluster aquest, eh? Astro, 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 els dos tenen, tenen espasa de diamant. Mare meva, tio. L'ull, m'han matat? Sí. No, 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 sí. Hòstia, tio, en sèrio? Va, vinga, Adam. Oh. Teníem les de perdre. Bueno, estaven compinxats aquests. Mira com s'han quedat, no s'ataquen. Però el lust aquest sí. Ha anat tocat, eh? Perquè ja s'ha escapat. Vull les coses, hòstia. Quina... En sèrio? I què foten ara? Si eren amics, estan per un prestat. Mira, mira ara, no? Estan decidint. Però què cutres? Es matin. Saps que cada segon, no, cada segon no, cada 10 segons es va tirant... LOL? Ja està, s'ha tret tota l'armadura i l'ha disparat amb la... Culleres, tio. Sí. Pues estava guapo el mapa. Bueno, pues ala. I el pobre Nil... Ha estat... no ho sap, saber. Bueno, ja va veure el vídeo, escolta. Sí. Bueno, pues... tanco ya.